La nova llei és important perquè és la primera norma a nivell estatal que regula l'habitatge com un dret. L'habitatge té una doble vessant. És un dret essencial, reconegut en la Constitució des de fa gairebé 50 anys, i a més és el motor de l'economia. Fins ara només s'ha regulat des d'aquesta segona vessant. A Barcelona, si un habitatge és propietari d'una persona que té la condició de gran tenidora, aquesta persona gran tenidora no pot posar una renda més alta de la renda que tingués el contracte anterior que estigués vigent els últims 5 anys o bé l'índex de referència. El menor dels dos. Si no és gran tenidora, necessàriament el contracte anterior s'hi ha estat vigent en els darrers 5 anys. Si no hi ha hagut cap contracte, llavors s'ha d'agafar l'índex de referència encara que la persona propietària no sigui gran tenidora. Des del punt de vista de la determinació de la renda limitada, no hi ha afectació si el contracte d'arrendament està signat amb anterioritat a l'entrada en vigor de la llei. La Constitució espanyola prohibeix l'aplicació retroactiva de les lleis si aquests tenen un efecte desfavorable. Però hi ha una altra cosa, introdueix una pròrroga nova que s'anomena pròrroga extraordinària. Permet que si algú està dins d'una àrea declarada de mercat tensionat, com és Barcelona, pugui demanar una pròrroga de 3 anys abans que acabi el contracte i el propietari està obligat. En aquest cas, la pròrroga sí que s'aplica als contractes encara que s'hagin signat amb anterioritat. Qui és el propietari? Si té la condició de gran tenidor o no té la condició de gran tenidor. Si té la condició de gran tenidor, que miri l'índex de referència, perquè és una informació que necessàriament ell ha de contrastar. I també, en els dos casos, que sàpiga o esbrini quina era la renda del contracte immediatament anterior, si és que aquest contracte existia en els últims 5 anys. En el registre de la propietat és on està tota aquesta informació, i aquesta informació és pública. I aquest registre de la propietat central et diu, et determina quantes propietats té una determinada persona en tot l'estat espanyol. La llei bàsica com a tal no estableix un règim sancionador. Per què? Perquè les lleis bàsiques no ho poden fer. La llei bàsica l'únic que fa és posar unes bases. És la comunitat autònoma la que sobre aquelles bases ha de desenvolupar. Què succeeix? Que a Catalunya la llei de desenvolupament s'ha fet 14 anys abans que la llei bàsica, amb la qual cosa el règim sancionador ja està escrit. Llavors, el que s'ha de fer és constatar si en aquest règim sancionador que ja està escrit entra com a conducta típica infractora alguna de les que no observi un propietari de les obligacions que la llei bàsica imposa.